Hola, bon dia. Aquests dies hem estat parlant de la Lluna. Doncs mireu, aquí tenim una Lluna, veieu? Aquesta petiteta, bé, és un gra de pebre, que fa 3,3 mil·límetres de diàmetre. En realitat, la Lluna fa 3.300 quilòmetres de diàmetre. 4 llunes com aquesta, 4 granets de pebre com aquesta, farien una Terra, com aquest cigró. Però no estarien tan a prop un de l'altre, eh? A la distància proporcional hauríem de posar la Terra a 40 centímetres. Aquesta seria la distància a escala. Mireu, tinc aquest suport i ara posarem aquí la Lluna i a la distància que li correspon, 40 centímetres, a aquesta Terra. I ara, veniu, acompanyeu-me, perquè veieu aquesta gran pilota que hi ha aquí de fons? Sabeu què representa? Això representa el Sol, que té 1,40 m de diàmetre o d'alçada. O sigui que compareu la distància de la Terra a la Lluna de 40 centímetres, al costat del Sol queda ben poca cosa. I a que a nosaltres ens sembla que la Lluna està tan lluny? Doncs mireu, si estiguéssim a dins del Sol, mirar a la Lluna voldria dir encara mirar a dins del mateix Sol. Clar, per què veiem la Lluna i el Sol de la mateixa mida en el cel? Doncs és que resulta que és una casualitat tremenda. Resulta que la Lluna és 400 vegades més petita que el Sol, però és que el Sol està 400 vegades més lluny que la Lluna. Doncs res, mireu la Lluna i reflexioneu una miqueta amb això. És esgarrifosa, la distància. Apa, adéu, bon dia.